El Premi Talent 2024 en serveis és per a Àltima, una empresa que segurament molts de vostès coneixen. En Josep Ventura ens acompanya avui per parlar d'això. Primer de tot, felicitats pel premi. Moltes gràcies. Expliqueu-nos, per la gent que no sàpiga qui és, Àltima. Àltima és una empresa de serveis funeraris que també està especialitzada en la gestió de cementiris públics. Gestionem 20 i és una empresa que està... 20 cementiris. 20 cementiris. De Catalunya? Sí. De Catalunya. I presta serveis funeraris a Catalunya i a les Illes Balears. Prestem 16.000 famílies a l'any, són les que atenem. És una empresa familiar amb una àmplia tradició des del finals del segle XVII. Ostres! Abans passats nostres ja prestaven aquest servei. A on, això? A l'Hospitalet, a la ciutat de l'Hospitalet, quan Hospitalet era un nucli urbà molt petit, no? I hem anat desenvolupant l'empresa amb aquest esperit sempre d'adaptar-nos a les necessitats de la societat, de les famílies, i també pensant molt en el ritual funerari, que és molt important pel procés de dol. Ha canviat molt o no? Perquè, clar, és a finals del segle XVII, suposo que els registres eren diferents, no? Entorn de l'església, a terra, òbviament, la gent va anar canviant també tot el fet des de, suposo, el fet religiós cap a una cosa més pública, no? Però també els serveis, no?, que s'ofereixen, clar, això... Exacte, sempre hi ha hagut ritual funerari, perquè això és el que sempre ha ajudat a la humanitat a superar. De fet, les primeres construccions sempre van ser edificis funeraris, però clar, la capacitat d'adaptació de les empreses de serveis funeraris sempre ha estat per ajustar-se a aquelles necessitats que tenen les famílies. Abans els tanatoris no eren habituals, ara ja és impensable o no és habitual fer vetlles en els domicilis, i en aquest sentit, doncs, igual que això, doncs, hi ha elements nous com la incineració, el destí de les cendres, tots aquests aspectes, no, que cada vegada són més importants per anar-se adaptant a la societat i a aquells projectes que les famílies necessiten. Clar, treballeu en un àmbit molt sensible. Suposo que, clar, adaptar serveis o parlar de serveis quan és un àmbit tan sensible has d'anar amb peus de plom moltes vegades. Sí, és molt sensible perquè potser és el moment més delicat d'una família, no? És el moment més sensible. Hi ha pèrdues que són naturals, com una persona gran que ja arriba al final de la seva vida, però hi ha pèrdues també molt sensibles com persones joves, accidents, malalties sobrevingudes, i aquest aspecte sensible és el que ajuda que els nostres equips, les persones que treballen, doncs tinguin una vocació d'ajuda, de servei i de facilitar el millor a les famílies, sent conscients que són les primeres 24 hores que estem en contacte amb la família, que potser són les més delicades, les més sensibles, i que les famílies ho recordaran sempre. A l'hora d'innovar en això, que és una cosa que ha passat sempre, com ho fem? Perquè realment des d'Àltima esteu treballant en temes de sostenibilitat, no? també el propi servei, no?, que s'ofereix, i per això us han donat aquest premi, perquè també veu presentar diversos projectes que esteu elaborant, oi? Sí, nosaltres el que fem amb aquesta capacitat, amb aquesta vocació d'adaptació, doncs tot el que és digitalització, estem oferint serveis online per a les famílies que vulguin contractar un servei funerari directament a través de la pàgina web, però també aspectes de sostenibilitat, com vehicles 100% elèctrics, vehicles fúnebres 100% elèctrics, amb això vam ser precursors, però també tot el tema aspectes com intentar millorar la biodiversitat en els cementiris que disposem. Doncs fem iniciatives com per exemple el Jardí de les Papallones per afavorir que tinguin uns àmbits, no? Les papallones estan en declivi, doncs afavorir espais de biodiversitat perquè siguin amables per elles, perquè puguin elles subsistir, o aspectes com per exemple posar plaques solars en els nostres tanatoris, o tot allò que té a veure també amb reduir la petjada de carboni, no? Per exemple, nosaltres vam fer una iniciativa d'intentar deixar d'importar flor tallada i començar a posar planta viva en els objectes florals que es posen a les flors, a les corones, etc. Fa molts anys es va posar de moda allò de les urnes biodegradables. Clar, ja ha passat a millor època, suposo que avui totes ho són. Fins a quin punt és sostenible o no una inhumació o una cremació, o que és millor, no?, pel medi ambient, no? Des d'un punt de vista de medi ambient, les dues coses tenen els seus pros i els seus contres, no? Nosaltres el que sí que intentem és adaptar-nos a les necessitats de les famílies i promoure, per exemple, urnes biodegradables. Ara l'última que hem llançat és una urna feta amb fongs locals, que el que fa és, una vegada ja s'han enterrat les cendres, doncs va creant una biodiversitat en el terreny, s'integra en el terreny
i té aquest aspecte poètic, no? I d'innovació, de que amb la mort tornes a donar vida, no? Clar. I llavors, bueno, doncs és qüestió d'adaptar-se a les necessitats que tenen les famílies i poder donar solucions que siguin també sostenibles amb el medi I ambient. ocupa menys espai, tots aquells cementiris amb nitxos i nitxos, tot això també està canviant, no? Exacte, però sempre està augmentant la incineració, els forns crematoris també cada vegada els dotem de més recursos per poder ser que tinguin menys impacte en el medi ambient, com filtres, etc. Però va augmentant la incineració, però sempre quedarà un percentatge de famílies que optin per la inhumació tradicional i al final és també una opció per a les famílies. I aquí el que es tracta és de poder adaptar-se a tot allò que les famílies necessiten. També has parlat de digitalització, d'aquest servei que oferiu, que permet contractar el servei precisament amb un telèfon mòbil. No sé si les persones encara estan habituades a això, clar, en aquest moment, i si se'n recorden fins i tot, no?, que existeix aquesta possibilitat en un moment tan complicat. Clar, no és habitual i és molt residual, però sí que, a més de poder contractar, nosaltres cada vegada tenim més contacte amb les famílies, una vegada ens han contractat el servei funerari, doncs facilitar-los, per exemple, tot el que són horaris i ubicació de la cerimònia, la sala de vella, perquè ho puguin compartir amb els seus familiars, o la possibilitat de tenir espais en un entorn web per poder compartir fotografies. És a dir, pensem que acabar la interrelació amb les famílies, encara que el moment de la contractació sigui presencial, però després hem d'intentar fer coses per facilitar aquest contacte i després també a nivell d'operativa interna, la digitalització també invertim molt en aquests aspectes. Doncs per això us han donat aquest Premi Talent en Serveis a Àltima. Què representa per vosaltres, Josep? Doncs reconeix l'esforç que fa moltes persones que treballen a la nostra empresa, són més de 485 persones ja, i jo crec que és un agraïment a l'esforç que fan tots per intentar innovar i ser punters. Moltes felicitats. Moltes gràcies.